implementat tota una sèrie de mesures que afavoriran l'autoocupació. Una és que hi hagi una línia, que hi hagi una educació, uns cicles formatius, tant reglats com no reglats, fomentant l'autoocupació, fomentant els emprenedors, un marc fiscal que sigui competitiu, un marc fiscal que ajudi a que es creïn noves empreses, simplificar els tràmits administratius, que les administracions paguin amb 30 dies als autònoms i als petits empresaris per tal que aquests puguin continuar amb la seva activitat, que aquelles persones que demanin el subsidi de l'atur i que vulguin crear, que es vulguin dedicar a ser autònoms, puguin rebre d'un cop tota la prestació de l'atur i que en tot cas la Generalitat es faci càrrec d'aquesta prestació, que es pugui cobrar d'un cop per tal que això ho puguin dedicar a crear aquesta empresa. I per tant nosaltres pensem que amb aquestes ajudes, evidentment des dels ajuntaments també es poden fer moltes coses per afavorir, com és reduir les taxes municipals. Pensem que amb aquestes ajudes es pot fomentar d'una manera important l'ocupació, creant nous autònoms i nous emprenedors. Nosaltres farem diversos tipus de mesures, unes mesures de tipus fiscal, ja sabeu que la nostra política és congelar i abaixar impostos, també compensarem els impostos amb els deutes de l'Ajuntament, aquesta seria una altra mesura, després mesures per no ficar traves a les persones i als empresaris, com per exemple seria això de pagar-les en 30 dies i a més fer un plan de simplificació administrativa i regulatòria. I després també volem que s'implantin noves empreses, nous emprenedors a Lleida, per la qual cosa nosaltres el que farem és abaixar el preu de la llicència d'apertura i la llicència medioambiental fins al límit legal que ens permetin donar microcrèdits als emprenedors menors de 35 anys que presenten un pla de treball. A les empreses que se fiquin a Lleida el que nosaltres li farem és permetre ajornar les taxes inicials de l'activitat i després bonificacions a l'inici d'activitat.